El llei d'esportiu prepara canvis importants en el mercat d'hivern. La mala dinàmica de l'equip amb nou partits seguit sense guanyar en les alarmes. No es descarten canvis en l'estaf tècnic i la intenció és com a mínim incorporar tres jugadors, fet que òbviament també comportarà baixes. Els blaus tanquen l'any a 7 punts de la promoció d'ascens i a 7 també del descens, un balanç que no concorda amb les aspiracions del club. Ahir davant del Sabadell l'equip va acomiadar la primera volta amb un empat sense gols. El Lleida rebia al camp d'esports un sabadell amb vells coneguts com Toni Celigrat, Marc Martínez o Òscar Rubio. Rubio, precisament, va gaudir d'una de les millors oportunitats als pocs minuts de partit amb un remat que va marxar alt. El Lleida, per la seva banda, ho va intentar sobretot amb centres des del lateral dret, però no aconseguia inquietar la porteria visitant. L'àrbit va anul·lar un gol als ballesans perquè Migue García havia introduït la pilota a la porteria amb la mà. El conjunt arlequinat va generar molt perill a pilota aturada i primer Pol Moreno i després Migue van fregar el 0-1 en una doble oportunitat. Aleix també ho va provar a la sortida d'un córner, però Diego, ben col·locat, aturava sense problemes. Encara abans del descans, Nierga va buscar el gol amb un xut que marxava desviat. A la represa, el primer intentar-ho va ser Jorge Fèlix amb una potent canonada que sortia rebutjada per un defensa. El Sabadell també va generar perill en una arribada de Marc Martínez. Als minuts finals, els visitants van tornar a fer gala de la seva perillositat en jugades d'estratègia i Capó i Migue van estar a prop del gol. Radulovic va gaudir d'una de les poques ocasions del Lleida, però Migue treia la pilota sota pals. Encara quedava temps per una última ocasió en què Diego Rivas es va haver d'estirar per evitar el gol de Guillemenot sí que he vist un partit d'un ritme altíssim, un partit perfectament de segona divisió, pel ritme molt semblant al partit del Villarreal, amb altre estil, no? perquè evidentment el pues, l'equip del Toni t'espera més a darrere, se tanca molt bé, quasi a la perfecció, i costa, però jo crec que hem fet un molt bon partit, un partit molt complet. Després al final hem empatat, que és lo normal, ja ho vam dir a la prèvia, quan juguen dos bons equips i fan els dos un bon partit, perquè el Sabadell ha fet un bon partit, eh, lo normal és que empatis. El Lleida arriba a l'aturada nadalenca 13, a 7 punts del playoff. El proper partit dels blaus serà el 3 de gener contra l'Atlètic de Madrid en els vuitens de final de la Copa del Rei.